Hola a tothom! Avui estrenem una nova secció. És la secció que he anomenat l'objectiu. Què pretenem aquí? Doncs aquí pretenem aconseguir quelcom, no relacionat amb la meva persona, sinó relacionat amb quelcom que afecti a tota una comunitat. Val? I en aquest cas us parlaré del primer objectiu. Els que veu veure la repassada ahir diumenge ja sabreu potser de què va. I els que no, doncs ara mateix us ho explico. Mireu, dimecres passat, tot parlant amb la gent de la comunitat de gaming.cat, de Catalunya PSN, de Xboxers catalans, etc. És a dir, amb la comunitat de gamers catalans i catalanes, parlàvem a veure de què podíem fer perquè el contingut en català fos més present a la xarxa. I no parlem del contingut en general, sinó del contingut referent a emissions en directe, el que es coneix com a streamings en anglès, ja sigui de videojocs o del que faci falta. Evidentment, som de la comunitat de gaming.cat, per tant, el nostre fort són els videojocs i és allò que hi dediquem més hores, no? Però la idea és la següent, val? La majoria de la gent que emet en directe en català utilitza a dia d'avui Twitch, sobretot els que estan centrats en els videojocs. I què passa a Twitch? Doncs que Twitch, igual que altres plataformes com YouTube, no permet especificar que els vídeos que estàs fent són en català. Per tant, tampoc permet que la gent cerqui vídeos en català d'una manera prefixada. És a dir, jo sí que puc posar en el títol de la meva emissió català, cat, en català o qualsevol altra cosa, i si tinc la gran sort que algun il·luminat o il·luminada doncs escriu això, potser li apareix el meu vídeo. Però clar, això què fa? Doncs això fa que el contingut sigui pràcticament invisible, sigui aquella agulla en aquell paller que no troba ni Déu. Aleshores, què és el que vam començar aquest dimecres? Doncs aquest dimecres vam començar mitjançant la plataforma oficial de suggeriments de Twitch una petició on demanem a Twitch una cosa super senzilla. Val? Sé que és super senzilla perquè jo soc desenvolupador de programari. Per tant, sé que això no costa absolutament res. És a dir, en menys d'una hora ho tindríem fet. I què demanem? Doncs demanem que tota aquella gent que emet contingut via Twitch té una opció on pot seleccionar en quin idioma està emetent aquell contingut. Aleshores, allà tu tens diferents idiomes: espanyol, anglès, rus, francès i molts d'altres, no? Però el català no hi és. I per tant, si vols ser coherent amb el que estàs indicant als usuaris que cerquen el teu contingut, tens una opció que diu d'altres, no? Què passa? Doncs que l'únic que demanem és que en aquesta llista de selecció afegeixin català. Això què permetria? Això permetria que tots aquells usuaris que tinguin com a idioma de preferència a Twitch el català, o tots aquells usuaris que quan van a cercar un vídeo seleccionin que el cerquen en idioma català, no? Però català així, tipat mitjançant aquesta llista de selecció, doncs automàticament tinguin en pantalla tot el contingut que els usuaris que emeten l'han seleccionat en català. Val? Per tant, faríem que fos fàcil de trobar el contingut en català. Això permetria, que aquells que emeten siguin fàcilment localitzats, per tant, tinguin més suport d'aquella gent que busca contingut. També faria que hi hagués potser més gent que s'animés a buscar contingut en català i que ara, doncs potser perquè no hi cauen que el pot intentar cercar d'alguna manera estranya, posant una paraula per aquí per allà al mig de la seva cerca, doncs que és en català, que hi arribés i que no se n'anessin només a contingut en altres idiomes, com pot ser el castellà, no? Perquè normalment la gent que parla català parla i entén i escriu el castellà, o anglès, o el que sigui, no? Evidentment, no estem demanant que la gent digui no, doncs passo de la resta d'idiomes i vinc al català, no, simplement estem demanant que tot aquell que vulgui localitzar contingut en català el pugui localitzar d'una manera molt fàcil i ordenada. Per això, com us deia, via la plataforma oficial de Twitch,
on es poden enviar suggeriments, vam crear una petició on els demanem això que us acabo d'explicar. Aleshores, com funciona? Us deixaré un enllaç a la descripció d'aquest vídeo en el qual haureu d'accedir i votar aquesta proposta nostra. Teniu 6 vots. Un de 3 vots, un de 2 vots i un d'un vot. Llavors, el que us demanem és que, sisplau, ens doneu, si és possible, els 3 vots, és a dir, el vot més gran, i també que compartiu aquest vídeo, l'enllaç a la votació i també una piulada que vam fer oficial d'aquest tema, perquè tot això arribi com més gent millor. Repassem una mica com estarà el tema. Això ho vam crear el passat dimecres. Ara mateix tenim 146 vots a la plataforma de Twitch. I després tenim, per exemple, les estadístiques de la piulada que van fer, que ha aconseguit un total de 1.850 impressions, 79 interaccions, s'ha clicat 23 vegades l'enllaç, 22 vegades s'han repiulat, 19 m'agrades, 11 van obrir el detall, 2 respostes i 2 clics en el perfil que va publicar aquesta piulada. Per tant, de moment, jo crec que les xifres són bones. Pot semblar que és molt poca cosa, 145, 146, no sé quin nombre he dit, no el tinc ara en pantalla, el que tenim fins ara, però realment és molt, perquè tinguem en compte que Twitch ha arribat a tenir en consideració propostes que tenien 1, 20, 7, 100 vots de suport. Però nosaltres no ens volem quedar aquí i volem que això no sigui en va, tota aquesta feina. Per tant, us demanem el màxim suport. Aleshores, des d'aquí també m'agradaria animar a tots els youtubers catalans a parlar d'aquest tema, a difondre-ho i a fer que gràcies als seus subscriptors i tota la seva xarxa, que és molt més gran que la meva, que tot això s'escampi i aconseguim com a mínim arribar als 1.000 vots. Aleshores, com us he dit, aquesta és una nova secció, és la secció de l'objectiu. Per tant, seguiré parlant d'aquest tema en aquesta secció i actualitzant-vos en els passos que anem fent, perquè tenim pensats diferents passos per anar ampliant el públic al que arribarem per obtenir més vots. I cada dilluns us trobareu amb aquesta actualització. Així que, sobretot, compartiu aquest vídeo, compartiu sobretot l'enllaç a les votacions, voteu, us demanarà el mail per registrar-vos perquè el vot sigui vàlid. No us demanen res més, per tant, no és una cosa complicada. I esperem que dilluns que ve continueu aquí, que això us agradi força i que ho aconseguim. Moltíssimes gràcies!